Hi ha dies com avui que se fa molt complicat cuidar-se y son estos días los que val més la pena fer este petit esforç per cuidar-te, per mimar-te i sobretot practicar l'autocompassió perquè són dies que simplement necessites estar per tu, apagar l'autojudici i simplement acompanyar-te. A mi en estos moments se m'enjaga la veu dictadora i moltes vegades el que faig és acudir a les xarxes perquè facin una miqueta més de ruïdo per damunt d'esta veu. M'estic obligant una miqueta a gravar per veure si al final del vídeo he aconseguit sortir de casa o el que era l'objectiu inicial d'esta setmana i era cada matí sortir a l'estudi per a crear qualsevol cosa que pogués sorgir o volgués sorgir. Així que, bueno, seguirem en l'intent. Los matins que me noto més trista i fluixeta, el primer pas és sortir del llit i el segon intentar mantenir una mínima higiene. Així sento que cobreixo les necessitats bàsiques i són un passet més per poder continuar el dia. Hi ha dies com avui que si m'animo, inclús m'arribo a fer un petit massatge facial que sempre m'ajuda a relaxar-me i a cuidar-me una miqueta més. I important, la cremeta solar per la cara, perquè em dic que sortiríem de casa, no? Som les primeres que mos hem de creure. Per a moltes pareixerà una exageració, però el moment d'haver de triar la roba per a sortir de casa, a mi se'm fa un món. Personalment tinc l'autoimatge una miqueta distorsionada i no sé massa bé les prendes en les que me sento bé, però sempre intento optar per un conjuntet còmode i que se'm faci suau i agradable al tacte. Tenia pensat sortir i buscar un spot per a poder asseure'm i llegir tranquil·la, però per res me podia imaginar que podria baixar al mateix riu perquè em pensava que estaria tot cobert i tot inundat de les plogudes d'estos dies i per a la meva sorpresa el pícnic està descobert i me podria asseure aquí un rato a desconnectar, a llegir i no em podia imaginar que tindria esta banda sonora natural
per a mi, per a acompanyar-me en este moment de relax. Estic supercontenta perquè sortir de casa per a mi és reconnectar en lo privilegiada i la sort que tinc de viure on visc. Estimo el meu poble, me sento realment afortunada d'haver nascut aquí i de tindre este tresor a 2 passes de casa meua. És una locura de bonic. És un regal que molta gent per accedir-hi ha de fer molts de quilòmetres i moltes vegades me n'adono de que me n'oblido del valor de tindre això al costat de casa, que literalment puc acudir-hi tots els dies. És una passada. Ja estic molt agraïda. Algo que crec que és superreal i és que necessitem revisar de què estem regint la nostra personalitat, perquè moltes vegades caem en lo conformisme i passem a ser subjectes molt passius, que ens converteixen en víctimes de les nostres circumstàncies. Llavors, és important revisar quines característiques tenim, quines accions o rutines estem repetint i ens estan conformant com a persones per a poder modificar aquelles que no ens serveixen i donar-nos altres possibilitats. I hi ha aquí una cita de Joe Dispenza que diu: sempre estem creant un futur. El que passa és que solem crear el mateix futur. Reafirmem la nostra personalitat. Vivim dirigits per una sèrie de pensaments, conductes i reaccions emocionals memoritzades. Temor, culpabilitat, falta d'autoestima, enuig, prejudicis, que són molt addictius i que funcionen com a programes informàtics instal·lats en el subconscient. I clar, si no revisem i analitzem aquestes conductes, aquests pensaments recurrents en nosaltres, és molt difícil poder evolucionar cap allí on volem anar. I és molt probable que acabem estancats. En este llibre explica com aplicar l'atenció plena, és a dir, la meditació, encara que siguin 3 respiracions profundes, per entrar en connexió en un mateix i poder crear una nova realitat des de zero. Perquè quan te prens atenció i respires i estàs per tu, és com si creessis per a tu mateix un llenç en blanc i a partir d'allí poguessis tornar a començar. A vegades jo ho relaciono en un renaixer, perquè de veritat se sent així. L'únic que estem tan acostumats a desconnectar d'esta respiració i d'esta atenció plena cap a nosaltres mateixos que és molt fàcil oblidar-nos de que tenim la possibilitat de renaixer tantes vegades com vulguem. Així que suposo que la conclusió d'aquest vídeo és fer una mica de recordatori de que sí, de que és possible, però que aquesta realitat, este renaixer, l'has de fer possible tu. I per tant és responsabilitat teua crear estos moments de consciència i de poder atendre't a tu mateix cada vegada que sentigues que tornes a estar en mode automàtic i tornes a ser este subjecte passiu que hem comentat abans, que se torna víctima i que creu que si és com és culpa del seu entorn i que és el que hi ha. Res, espero que penséssiu en això, que vos regaléssiu per lo menos 3 respiracions profundes ara mateix i que poguéssiu experimentar de primera mà que sí, que viure la realitat que vols és possible i és possible gràcies a tu. Una abraçada forta i mos veiem en un pròxim vídeo.